Hola a tothom, soc la Roser d'Artixoc i avui parlarem de l'hivern. Jugarem amb la neu i anirem a practicar esports d'hivern amb la llum. Recitarem un poema de l'hivern i coneixerem alguns animals als qui els encanta el fred. Aquí estic ben calentona, però a fora fa molt fred. Potser fins i tot hi neve. A veure... Ui, sí, està nevant! Quan neve, els flocs de neu ho cobreixen tot de color blanc. Ara estic fent un floc de neu amb un paper de color blanc. L'he plegat, li estic fent uns talls i mireu com m'ha quedat. Us agrada? Els flocs de neu són molt bonics. A més, diuen que cada floc de neu és únic i diferent. Ei, per què no anem a fora a jugar amb la neu? Però farà molt fred a fora. Quines coses necessitem posar-nos quan anem a jugar a la neu? Una jaqueta, clar. A veure, em poso la jaqueta i me la lligo fins dalt de tot. I després, un gorro ben calentet. I què passa amb les mans? Ens hem de posar uns guants per poder fer boles de neu. I què més necessitem? Una bufanda per tapar-nos el coll. Em poso la bufanda... Ha! I ja ho tenim tot. La jaqueta, el gorro, els guants i la bufanda. Que guapos estem! Va, anem a jugar a la neu. M'encanta la neu! Iupi! Fem un àngel de neu? Visca! M'agrada deixar empremtes a la neu. Passejar i fer boles. Però quin fred que fa! Brrr. Hola, Síndria! Hola, Meló! Què et passa? Tinc molt fred! Tens fred? És perquè és hivern i està nevant. Sí, estic gelada! Saps que va molt bé per fer passar el fred? Què? Doncs jugar un joc com... a fet i amagar. Tu pares. Meló? Meló? Ui, Meló! Meló! On estàs? On t'has amagat? Aquí! Tens raó! Aquest joc m'ha fet passar el fred. Però jo tinc un altre truc. Ah, sí? Sí, m'agrada molt cantar la cançó del sol solet per a que vingui el sol a escalfar-me. Oh, sí! Va, cantem la cançó del sol solet. Sol solet, vinem a veure, vinem a veure. Sol solet, vinem a veure que tinc fred. Tinc una amiga a qui li agrada molt practicar esports de neu. Un dia va anar a esquiar amb la seva família. Hola, Llum! Aquesta és la llum i li agrada molt l'hivern, sobretot perquè a ella i a la seva família els encanta anar a esquiar. Abans de sortir es posa la roba d'anar a esquiar, casc, ulleres, guants i proteccions. Ella i la seva mare pugen a pistes amb el telecadira. Les pistes d'esquí són trossos de la muntanya que estan preparats per poder-hi esquiar.
Mireu aquesta màquina treballant a la neu. I un cop a dalt, primer de tot, un bon esmorzar. Nens, heu de menjar molt. Tenir forces i per esquiar molt bé. I heu de beure aigua. Quins bons consells que ens dona la llum. I ja comencen a esquiar. La llum en sap molt perquè practica força i així cada dia ho fa millor. Moltes gràcies, Llum. Fins aviat! Ai, quin fred que fa! Tinc les cames enrampades, tinc les mans encarcarades, tinc el nas fet un glaç. Si això dure no ho sé pas. Ai, quin fred que fa! Jo no el puc pas aguantar. L'hivern és l'estació de l'any més freda. Les plantes i els animals s'adormen i descansen per agafar forces per la primavera. Es fa fosc més aviat i les nits són molt llargues i les persones passen més temps a casa perquè ens agrada estar ben calentets. Però vosaltres sabíeu que hi ha alguns animals a qui els encanta el fred? Els pingüins pensen, com més fred, millor. Els ossos polars viuen sempre a la neu. Les foques tenen la pell molt gruixuda i es banyen a l'aigua gelada. I mireu aquest cérvol. No sembla que li afecti gaire el fred. Ell, com si res. M'ha agradat molt aprendre sobre l'hivern amb vosaltres. Si a vosaltres també us ha agradat, no us oblideu de clicar a m'agrada i de subscriure-us al canal. Ens veiem al proper episodi d'Artichoc i tapeu-vos que fa molt fred. Fins aviat! Mua!